En Pau pensa que és un mag, perquè llença les tovalloletes al vàter i les fa desaparèixer. Però està totalment equivocat. No sap que les tovalloletes no desapareixen per art de màgia. Creiem que les tovalloletes s'esfumen, però la veritat és que no, només canvien de lloc. No es desfan a l'aigua com el paper higiènic. I això provoca que es creïn taps a les canonades de les nostres cases i a tota la xarxa de clavegueram. Aquests taps fan malbé les canonades i finalment s'han de reparar. D'altra banda, quan hi ha fortes pluges, la xarxa de clavegueram no pot absorbir tota l'aigua que li arriba. Llavors, és aigua que no passa per les depuradores i acaba a mars i rius sense tractar. Les tovalloletes i altres residus són els que malmeten l'ecosistema marí, perquè embruten i contaminen el medi natural. El Pau ara ja ha après que per ser un bon mag ha de llançar les tovalloletes a la paperera, perquè d'aquesta manera sí que desapareixen. I les nostres cases, els nostres mars i els nostres rius es mantenen nets. Entre tots nosaltres hem de fer màgia, llançant cada residu al seu contenidor i mantenint net el planeta.